Capítol 26. En Pinotxo va amb els companys fins al mar per veure el terrible tauró. L'endemà, en Pinotxo va anar a l'escola del poble. Imagineu-vos aquella colla de pillets quan van veure que arribava un titella a l'escola. Les riallades no s'acabaven mai. Aquest li feia una broma, aquell li feia una altra, un li prenia el barret de la mà, un altre li estirava la jaqueta pel darrere, el de més enllà intentava dibuixar-li un bigoti sota el nas i encara n'hi havia un altre que mirava de lligar-li cordills als peus i a les mans per fer-lo ballar. Una estona en Pinotxo va mirar de prendre-s'ho a la lleugera i anar tirant, però al final, sentint que perdia la paciència, es va dirigir als qui el burxaven més i li prenien el pèl i els va dir amb mala cara: «Mireu, nens, jo no he pas vingut aquí a fer-vos de bufó. Jo respecto els altres i vull que se'm respecti». «Ben dit, has parlat com un llibre obert», va exclamar aquella mainada, recargolant-se de riure, i aleshores un d'ells, més impertinent que els altres, va allargar la mà amb la idea d'agafar el titella per la punta del nas. Però no hi va ser temps, perquè en Pinotxo va estirar la cama per sota la taula i li va clavar una puntada de peu a la tíbia. «Ai, quins peus més durs!», va cridar el nen fregant-se el blau que li havia fet el titella. «I quins colzes, encara més durs que els peus!», va dir un altre que amb les seves bromes de mal gust s'havia guanyat un cop de colze a la panxa. El cas és que després de la puntada de peu i el cop de colze, en Pinotxo en un tres i no res va obtenir l'estima i la simpatia de tots els nens de l'escola, que li feien mil festes i tots volien ser-hi amics. I el mestre també el felicitava, perquè el veia atent, estudiós, intel·ligent. Sempre era el primer d'entrar i sempre era l'últim d'aixecar-se quan s'acabaven les classes. L'únic defecte que tenia era el de córrer massa amb companys, entre els quals n'hi havia de prou coneguts per les poques ganes d'estudiar i de lluir-se. El mestre l'avisava cada dia i la bona fada també li deia i li repetia molt sovint: «Vigila, Pinotxo, que tard o d'hora aquests companys teus d'escola et faran perdre l'amor per l'estudi i potser fins i tot et portaran alguna desgràcia». «No hi ha perill», responia el titella mentre arronsava les espatlles i es tocava al mig del front amb el dit, com si digués: «Tinc molt de seny aquí dins». Però un dia, quan anava cap a l'escola, es va trobar una colla d'aquests nois que li van dir: «Saps la gran notícia?» «No». «Al mar d'aquí a prop hi ha arribat un tauró gran com una muntanya». «De debò? I si fos el mateix tauró de quan es va negar el meu pobre pare?» «Nosaltres anem cap a la platja a veure'l. Vols venir?» «No, vull anar a l'escola». «Què n'has de fer a l'escola? Ja hi anirem demà amb una lliçó de més o de menys. Serem igual de burros». «I el mestre què dirà?» «El mestre que digui el que vulgui. El paguen perquè rondini tot el dia». «I la meva mare?» «Les mares no saben mai res», van respondre aquells dimoniots. «Sabeu què faré?», va dir en Pinotxo. «El tauró el vull veure per una raó que jo sé. Però hi era després de l'escola». «Quin cap de suro», va replicar un de la colla. «Que et penses que un peix d'aquesta mida s'estarà esperant l'hora que tu et vagi bé? Quan se n'atipi, tirarà de dret cap a una altra banda. I bon vent i barca nova». «Quan es triga fins a la platja?», va preguntar el titella. «En una hora anem i tornem». «Doncs va, i el que corri més guanya», va exclamar en Pinotxo. Amb aquest senyal de partida, tota la colla de quitxalla, amb els llibres i les llibretes sota el braç, va arrencar a córrer camps a través, i en Pinotxo sempre anava al davant. Semblava que tingués ales als peus. De tant en tant, es girava enrere i es mofava dels que es quedaven ressegats. I en veure'ls esbufegant, rebentats i polsosos, amb un pam de llengua a fora, se'n reia de tot cor. En aquell moment, el desventurat no sabia quines pors i quines horribles desgràcies anava a buscar.